El projecte Clotilde consisteix en manipular de manera versàtil roba. Fins ara la robòtica industrial només manipulava peces rígides, que només amb 6 graus de llibertat n'hi ha prou per col·locar-les a l'espai. En canvi, la roba, esclar, com que és deformable, doncs té infinites dimensions de deformació. I això complica moltíssim les coses perquè clar, l'espai de formes possibles és molt gran i no s'havia fet fins ara. Nosaltres hem plantejat 3 aplicacions. Una és ajudar a vestir a persones amb mobilitat reduïda. Una altra és tots els retorns per internet. I el tercer és tota la logística hospitalària, de, per exemple, fer llits, recollir doncs, les tovalloles, el que sigui. La tecnologia vehicula gran part de les nostres vides, de les relacions, de la nostra manera de fer, dels sentiments, i ens està modelant. És importantíssim que tinguem aquesta perspectiva àmplia d'una tecnologia humanista, no? que tingui en compte els valors que com a humanitat volem preservar. Els biaixos estan més en les dades que en els algoritmes. Els algoritmes el que fan és merament una estadística, és a dir, classifiquen totes les dades que reben si tot el que es prova amb homes, perquè són els becaris que estan allà, doncs tenen una ergonomia, unes dimensions, uns gustos, unes preferències, que són aquestes, no? Llavors, si no es prova amb dones, es vulgui o no, s'introdueixen aquests biaixos gairebé inconscientment, sense saber-ho, no? És molt important que, com més diversitat en la programació, en les dades, en tot, millor, perquè llavors es fa menys tendenciós, menys esbiaixat, no? Que s'ha provat amb un ventall molt més divers i ampli.